Avui estem aquí per fer una crida a la societat civil i a les institucions perquè vinguin a fer-nos suport, a fer seu el nostre missatge, el nostre discurs contra la LGTBI-fòbia. Aquesta crida ha vingut donada per, òbviament, per totes les agressions LGTBI-fòbiques que venen succeint-se al llarg d'aquests darrers dos anys, tres anys, que ha estat fins i tot pitjor durant la pandèmia, i que pensem que pot ser per dues circumstàncies que al nostre entendre són les que han definit aquesta situació que tenim ara. Per una banda, és l'augment dels discursos d'odi promoguts per l'extrema dreta, que es fan tant des dels mitjans de comunicació, blanquejant aquests discursos, o des de plataformes polítiques, que òbviament alenten aquests grups d'extrema dreta a pensar que tenen impunitat. I, per una altra banda, pensem també que ve donat perquè, efectivament, la feina de totes les entitats LGTBI i la lluita LGTBI ha transformat les polítiques envers el col·lectiu, i ara comencen a existir aquests dispositius, aquests suports legals que doncs empenyen a la gent que pateix, o les víctimes que pateixen aquestes agressions, a denunciar. Aleshores, ara, per fi, podem comptabilitzar, tenim números que són els que criden l'atenció, no? Però nosaltres, com a col·lectiu, ja sabíem que totes aquestes agressions es donaven. El que passa és que no es denunciaven, no? Quedaven silenciades. I la diferència és aquesta. I per això també crida molt més l'atenció tota aquesta violència. I hem volgut aprofitar aquest moment per fer aquesta crida. Portem molts anys traçant aquests ponts de comunicació i d'entesa entre la gent heterosexual, entre el col·lectiu LGBT i la societat en general, i ara tenim moltes aliances traçades. I el que volem és fer interpel·lar a tota aquesta gent perquè se sumi al nostre discurs lliberador, democràtic, de drets humans, feminista, interseccional. I és per això que volem que tothom vingui aquí a donar-nos el seu suport.